Marxem a Sardenya! El Franqui està portant el cotxe per embarcar-lo al vaixell i jo vaig a pujar allà. Hola! ¿Juntos? Sí. No, separados. Dos plantas arriba. Allí he quedado con el Franqui, pero no está. ¡Ah! Estem a Castelsardo, que anem a... bueno, és aquí no es veu. Al castell. Però anem al castell. Després de la insistència persistent de la Imma, li he pagat l'entrada al castell. M'ha costat 6 euros, tu. Ha sigut al revés, eh? És un orco. Bé, soc el principal Andreu i ara farem una guia turística, o sigui, una guia del castell de Castellsardo. I bueno, aquí veiem unes parets construïdes del segle XI i aquí veiem on feien els arrossos i tal. I feien paella. Sí. Ara veiem encara dintre de la construcció del segle XI, després de Crist, clar, perquè dona a intuir que potser és abans de Crist, però no. Veiem una finestra construïda amb doble vidre, també del segle XI. I amb totes les escultures de la sala amb la construcció del segle XI veiem uns forats molt bonics, molt rodons. És un misteri del segle XI. Aquí veiem un caiac del segle XI. Els romanos, després dels romanos, anaven en caiac. Ei, això és d'aquest segle, del segle XXI. I aquí la visita guiada que us ha costat 3 euros per cap. Us ha agradat? Sí? No? Esto es una estafa que te cagas. No ho dieu això, home. Pues me voy. Señora, ¿qué le ha parecido el castillo? El castillo una mierda. I ara, amb aquestes vistes, Prenem una cervesa típica prendrem les dues cerveses típiques de Sardenya. Seguim visitant Castelsardo. La catedral! Ja hem acabat el primer dia a Sardenya. Bueno, demà ens veiem una altra vegada. Bona nit. Bona nit. Sabeu de quin segle és el castell? Jo no us he donat cap pista. Si ho sabeu, deixeu-ho als comentaris.